Hola a tots i totes bueno, estem aquí amb una entrevista molt interessant i molt especial per la revista de Realitat i tinc aquí amb mi el Pedro Martínez, entrenador del CB Manresa, actualment del CB Manresa, però entre molts altres equips espanyols i un dels entrenadors considerats com millors de l'estat espanyol. Per tant, un honor i moltes gràcies, Pedro, per estar aquí. I bueno, li farem algunes preguntes una miqueta en el sentit aquest que a la revista sempre volem intentar també tocar temes esportius i que segur que serà molt interessant. Per tant, benvingut, Pedro, i moltes gràcies. Molt bé. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Hi ha tres blocs de preguntes, els hem agrupat nosaltres, una miqueta primer comencem a parlar una mica de bàsquet, i de les teves, que ens transmetis una mica de saviesa. Després també algunes coses així més d'experiència personal, que també són molt interessants. I finalment, clar, com al final també som una revista amb vocació política, algunes opinions relacionades amb el món de l'esport, però també més, una part més d'opinió. La primera pregunta és en quin estat de salut veus el bàsquet, tant a Catalunya com a Espanya com a Europa en general, és a dir, quines oportunitats i amenaces li veus actualment? Bueno, ara estem, el bàsquet forma part de la societat i estem en un moment complicat. No sabem molt bé tot el que portarà, totes les coses negatives que pot portar la pandèmia i amb el futur. Nosaltres estem jugant amb una certa normalitat, però és evident que aquesta pandèmia econòmicament pot afectar moltíssim. L'any passat ja va afectar una mica, que la temporada no es va poder acabar com estava previst i amb aquesta és evident que els ingressos dels clubs són més petits. Veurem com afecta a nivell d'esponsorització d'empreses que també estan patint econòmicament la crisi i que segurament més endavant no podran donar el suport que estaven donant a l'esport fins ara. O sigui, això és una incògnita que ens afectarà com afecta a altres membres de la societat. A part d'això, el bàsquet com a salut la té molt bona, és un esport absolutament consolidat, tant a nivell d'Espanya com d'Europa. Diria fins i tot que és un esport mundial que té un seguiment molt fort, que ve en part, o en una gran part, per l'impacte que té la NBA a nivell global, però el bàsquet, FIBA, té molta força i jo crec que té futur, però és evident que, per exemple, els clubs de la Lliga CB o de l'Eurolliga, econòmicament és molt difícil que siguin viables per als ingressos que ells generen, ja sigui d'aficionats, de ticketing o d'esponsorització o de res de televisió. En aquest sentit, a la NBA estan per davant perquè ja sí que són capaços de ser autònoms i aquí no, els equips són deficitaris. Els equips d'Eurolliga sí que és veritat que tenen per televisió ingressos molt més grans que els que no la juguen, però com també tenen pressupostos molt grans, al final també acaben sent deficitaris. Això porta a que el bàsquet d'elit està en gran part subvencionat per institucions públiques, diguem, no? Hi ha casos una mica que no és així, per exemple, el Juan Roig, que és el propietari de Mercadona, que aquest és un gran mecenes i que ell sí que té molts diners i té la capacitat de posar molts milions, però no és la realitat de molts o de la majoria dels clubs, tant d'Espanya com d'Europa. I en aquest sentit, aquestes influències, també al final d'aquesta delicadesa econòmica, com ha canviat en tota la teva trajectòria, que comptava l'altre dia preparant, que són 30 anys ja quasi, no? Com ha canviat, no? O sigui, breument, però quins són els elements principals que veus que han canviat? Bueno, jo crec que jo vaig començar a entrenar quan es va crear l'ACB com a organització de clubs a Espanya i la veritat és que, si miro enrere, cada any els clubs han sigut més professionals i han tingut estructures més sòlides, diguem, no? O sigui, fa 30 anys hi havia menys gent professional al club, als staff tècnics i els mateixos clubs, no? I en aquest sentit, el que més han canviat els clubs és que la professionalització és molt més gran, no? Hi ha molt més gent implicada i això fa que els clubs funcionin d'una manera molt més eficient, no? Tant a nivell de
màrqueting, com el suport que donen els jugadors o com ens dediquem als professionals, ara tenim molts més mitjans dels que hi havia abans, no? Ja siguin tecnològics com també humans. Molt bé. I en aquest sentit creus que el bàsquet nord-americà està cada cop més distanciat o per contra també som competitius encara aquí, no? Bueno, a nivell econòmic hi ha una gran distància i és molt difícil, com deia abans, no, que ens puguem apropar. A nivell del joc, jo sí que crec que cada vegada estem una mica més a prop. És a dir, el nivell del jugador europeu cada vegada és més alt i això es veu que, allà, a la NBA, cada vegada hi ha més jugadors de tot arreu, diguem, no? En aquest sentit, jo crec que la distància és més curta, però és un país molt gran i que té moltíssims jugadors i, evidentment, el normal és que si ells porten els millors jugadors d'un país tan gran, doncs en aquest sentit continuïn guanyant a nivell de seleccions com han fet els últims anys, no? Però jo diria que la diferència que abans era molt més gran, cada vegada és més petita, però sí que és veritat que ells són els que continuen tenint els millors jugadors. Molt bé. I abans de tancar el bloc de bàsquet, faré un parell de preguntes sobre el joc, no? I en primer lloc, doncs, quina és una miqueta la teva filosofia mare, no? Allò, encara que sigui amb 3 pilars. I dins de la revista hi ha alguns aficionats al Manresa, molt aficionats, d'una gent que està per allà, i deien que estan molt contents que el Manresa aquest any es passa molt bé la pilota, no? I tenien ganes de preguntar-te si era part de la teva filosofia bàsica o també una part de les limitacions que pugui arribar a tenir la plantilla que t'hi adaptes. No, diria que és part o és una part molt important de la meva filosofia, de com crec que té que ser l'esport, el bàsquet, que és un esport d'equip i es té que jugar amb equip. I si tu tens un jugador molt bo que té molta capacitat de fer punts, els rivals bons no et deixaran. Tu li obligues a la pilota, li obligaran a que tiri en percentatges baixos, no? Llavors, et pot sortir bé uns quants dies, però a la llarga, quan juguis contra els millors, la manera de que aquest gran jugador pugui tindre èxit és fent millors els seus companys. I al bàsquet, tots els esports d'equip tenen que funcionar així, no poden dependre de la qualitat d'un jugador, tot i que aquesta qualitat sigui molt gran, no? A sobre, amb el Manresa, diguem que som un equip que no tenim accés als millors jugadors de la competició, jo crec que és l'ideal, diguem, que siguin capaços de que els jugadors juguin junts i que es passin bé la pilota, que tinguin paciència, i en aquest sentit tenim jugadors que tenen aquest tarannà perquè d'alguna manera els busquem, jugadors com el Dani Pérez o com el Seth Hinrich, que són jugadors que tenen capacitat de notar, però sobretot el que fan millor és passar la pilota. Llavors, aquests jugadors en general són un luxe, però per a un equip com el Barça encara molt més. Molt bé. I t'ha fet una mica amb el que deies, no? La pregunta, sobretot, potser també a nivell de guanyar les competicions, de guanyar CB, que de fet tu vas guanyar una CB fa poc, o fins i tot competir per l'Eurolliga, no? Si creus que cal una referència ofensiva molt clara o dues, o realment és possible que un equip sigui guanyador sense tenir-ne una que destaqui moltíssim? Bé, l'ideal és quan les tens, quan tens un parell de focus, nosaltres li diem focus, que són un parell de jugadors que tinguin un pes molt important amb l'ofensiva de l'equip, però, com deia abans, aquests dos jugadors destacaran molt més si aquest rol ve acompanyat d'una bona feina de tot l'equip. Llavors, molt difícil que dos jugadors, per molt bons que siguin, això abans passava, fa 30 anys, 40 anys, venien dos americans i els dos americans eren molt millors que la resta i un feia 30 punts i l'altre 25, i ja està, i amb això ja es podia tindre èxit. Actualment, jo crec que no es pot tindre un èxit al màxim nivell d'aquesta manera. Necessites un joc més coral, que tothom tingui la capacitat de notar, tot i que si tens dos jugadors referents són els que tindran més opcions, però aquests jugadors tenen que tindre la capacitat de jugar per als altres, si no és molt difícil tindre èxit, amb la meva opinió. Molt bé. I entrem ara una mica al bloc d'experiència personal. La primera pregunta és en els equips, els principals equips on has estat a
Espanya, no? Doncs el Manresa, Gran Canària, el Baskonia, el València, campió, no? I una mica la teva valoració més personal, no? De com és l'ambient de diferent, no? Comentar una mica de redacció ens interessava, doncs, això, no? Que al final són espais on l'haver estat a dins un campió, no? O llocs com a Gran Canària o a Baskonia es viu molt el bàsquet, no? I Manresa potser més local, no? Llavors, doncs, una mica que ens expliquessis algunes, no ben bé anècdotes, però sí, no? De com són els climes, no? En aquests llocs. Bueno, jo diria que a tot arreu, a tots aquests llocs que has dit i en uns altres que has estat, el bàsquet es viu amb moltíssima passió per part dels seus aficionats, dels seus mitjans de comunicació locals, ja sigui premsa, ja sigui ràdio, televisió. En aquest sentit, hi ha un suport i un seguiment molt gran, diguem, no? O sigui, cometes, doncs amb aquests jocs, pel carrer la gent et coneix, diguem, no? A tot arreu, perquè el bàsquet té força seguiment i amb aquests jocs tothom sap qui és l'entrenador d'aquests clubs o qui juga o els jugadors. O sigui, en aquest sentit, hi ha un seguiment força important. Sí que és veritat que els èxits que puguis tindre a Gran Canària, que són normalment una mica més humils, tenen una repercussió molt gran a Gran Canària i fora més petita, diguem, no? En canvi, quan tens un èxit important doncs, amb el València i és un èxit que realment el potencial del club t'ho permet, això sí que pot tenir una repercussió una mica més nacional, diguem, no? O internacional si parlem de l'Eurolliga, no? Però jo diria que a tot arreu, a nivell del que és la ciutat o de la zona d'influència d'aquests equips, doncs realment el bàsquet és força important. Molt bé. I la següent pregunta també personal és quin és el millor equip que has entrenat i no en referència a dir els millors jugadors que tenia, no? Sinó on has acabat més satisfet amb els teus objectius plantejats. Bueno, que porto més de 30 temporades i hi ha hagut molts equips, no? Em costa dir un, no? Bueno, un equip molt important és el del València del 2017, no? Que van jugar les 3 finals, no? De la Copa del Rei, de l'Eurocup, que aquestes 2 les van perdre, i la de la Lliga CB que la van guanyar, i aquest és un equip molt bo, no? Però també tinc un record molt gran del Manresa del 2015, que ens van salvar del descens a la darrera jornada guanyant a camp del Madrid, no? Que va ser un any molt difícil a nivell de lesions, van tenir que canviar molts jugadors i bueno, doncs, va ser uns objectius molt humils, jo crec que molt difícils d'aconseguir al nivell de la Lliga CB i realment doncs, és una temporada que també la tinc molt mitificada. Però també hi ha algunes de Gran Canària que van aconseguir superar... Jo crec que hi ha dos vertients, no? Quan tens un èxit esportiu molt gran, que això doncs, evidentment és motiu de satisfacció, però també quan la temporada, per les raons que sigui, té moltes dificultats i superar aquestes dificultats i aconseguir uns objectius doncs, és molt satisfactori. I després també hi ha, això el que passa és que és més subjectiu, quan creus que l'equip ha millorat. No? Quan tu fas, ja et dic que és subjectiu perquè no pots mesurar com són els resultats d'una competició, no? Però quan tens la sensació que a l'acabar una temporada doncs, els jugadors a nivell individual i a nivell col·lectiu han millorat, doncs, realment doncs, això és molt satisfactori. Però és més un sentiment intern, no? Un sentiment que dius, hòstia, doncs crec que aquesta temporada l'equip ha treballat molt bé i els jugadors doncs, han millorat molt i ara ja doncs, estan preparats per lluitar per objectius una mica diferents als que tenien abans. I en aquest sentit, que potser és una pregunta difícil, però jugador o jugadors, no? Que recordis que està satisfet, no? De la tasca que has fet amb ells i que... Sí, això passa una mica el mateix, no? Pues quan tens un jugador que l'has entrenat i a la temporada següent pues, fitxa per un equip gran o se'n va a la NBA, no? Això em va passar quan vaig entrenar pues, el Sergio Rodríguez o el Marc Gasol, pues, evidentment això està molt bé, no? I hòstia, pues, segurament li ha ajudat perquè aconsegueixi donar aquest pas endavant, no? Però moltes vegades estàs més content i perquè creus que has influït més amb jugadors no tan coneguts, diguem, no? I que dius, al principi de temporada aquest jugador no defensava bé i a final de temporada, hòstia, doncs passa els bloquejos molt bé o ha millorat molt amb el rebot o la defensa de l'1 contra 1 i aquest sentiment una mica de dir, hòstia, he aconseguit aquest jugador que semblava molt difícil que millorés,
moltes vegades és més ple i més important que no entrenar un jugador que ja és bo, ja era bo quan tu l'entrenessis i que després se'n vagi a l'NBA, diguem, no? Un té un recolzament social molt important, però potser tu no has intervingut massa i l'altre no t'ho reconeix massa gent, però tu saps que ha sigut important perquè el jugador millori. Molt bé. I aleshores, una altra pregunta així també personal. Quin és el millor o els millors entrenadors contra els que creus que t'has enfrontat? Ho hem posat més difícil. Sí, bueno, difícil tots, perquè fàcil no t'ho posa ningú. Bueno, jo en aquest sentit em passa una cosa que tinc moltíssima admiració per als entrenadors de la Lliga ACB o quan he jugat competició europea de les competicions europees, no? De fet, sempre em sembla que són boníssims i que són millors que jo, diguem, no? O sigui, i això és un sentiment que em passa amb el 99% potser 99 més exagerat, però amb el 90% dels entrenadors contra els que jugo tinc molt respecte per ells i m'agrada molt quan juguen amb els seus equips i tal. Això també m'ajuda a preparar-me, no? M'ajuda a posar-los en un nivell molt alt i obligar-me a mi a estar a la seva alçada, no? Llavors, doncs, bueno, amb 30 anys crec que he tingut la possibilitat de jugar contra els millors entrenadors, que a sobre normalment entrenen a grans equips, i et podria dir molts, no? Bueno, el més clar de tots és Aladito, perquè és un entrenador que porta moltíssims anys entrenant. Abans que jo comencés, ell ja era un entrenador molt tremendament valorat i encara entrena, i és un d'ells, però et podria dir moltíssims, perquè ja et dic que el nivell dels entrenadors que entrenen a la Lliga ACB és molt alt. Molt bé. I el repte més complicat, amb això que parlaves abans, no?, de problemes, el moment més complicat que has tingut, o algun dels moments més complicats? Bueno, reptes, et diria que cada any hi ha un. I dintre d'aquest, d'entrenar un equip professional, hi ha molts reptes, no? Els que tenen que veure amb l'esport, no?, aconseguir uns objectius mínims de victòries o aconseguir aquests, sempre tots els reptes considero que tenen el mateix valor, siguin per guanyar un títol o siguin per evitar el descens d'una categoria, diguem, no? Tots són igual d'importants. Els reptes que jo diria que són més difícils i que jo crec que tenen molt de mèrit quan aconsegueixes sortir viu, si és que passa, que moltes vegades no, són quan les relacions personals amb algun jugador no són bones, no? I no aconsegueixes arribar amb ell o es crea una dinàmica de problema, no? Solucionar aquests reptes, perquè són uns reptes individuals, jo crec que és el més difícil de tot, no? Perquè costa molt quan veus que per les raons que sigui i sense buscar culpables, no vull dir que sigui tot culpa del jugador, no? Però a vegades les relacions humanes fan que es produeixin algunes situacions de conflictivitat, no? Superar aquesta situació, ser capaç que torni d'alguna manera que l'equip estigui per sobre d'aquestes relacions personals que es creen dolentes, jo crec que és el repte més gran que a vegades he tingut que afrontar i ja et dic, desgraciadament, a vegades amb èxit, però no sempre, perquè a vegades no he sigut capaç. Molt bé, molt interessant. I entrem a l'últim bloc, que hi ha unes quantes preguntes, l'últim bloc que seria més d'opinió, de discussió una miqueta del torn del món del bàsquet, no? La primera pregunta és com valores l'actual nivell de l'ACB, sobretot en sentit de la diferència entre nivell o pressupost, no? I amb la delicada línia del fet que si no hi ha probablement grans equips amb grans pressupostos, doncs la Lliga no té tanta visió mediàtica, no? Però alhora també pot generar a vegades aquestes diferències, no? I tu has estat en les dues bandes, no? Has entrenat equip del pressupost o dins del pressupost de la Lliga i de baix, no? I aleshores, quina és la teva opinió al respecte? Bueno, doncs no és que tingui una opinió, és constatar les dates que tu estàs dient, diguem, no? O sigui, hi ha equips que, perquè el Barça i el Madrid, per exemple, són els que tenen pressupostos més alts, perquè són institucions que tenen un equip de futbol darrere, que tenen un potencial econòmic molt gran i que és molt difícil econòmicament lluitar contra ells. Però també és veritat que donen una visibilitat molt gran al nostre esport i que el Barça i el Madrid tinguin equips de futbol, tinguin seccions de bàsquet, és tremendament positiu per al nostre esport. En un món ideal, el que t'agradaria és que les diferències econòmiques siguessin més petites. Seria
seria l'ideal, però també seria l'ideal que aquestes diferències econòmiques fossin petites per la part de dalt, no per la part de baix, diguem, no? Llavors, doncs, clar, la problemàtica que hi ha és que els equips que juguen l'Euroliga tenen que competir contra pressupostos d'altres països que són igual o més alts que els seus. I això fa que les diferències a la Lliga ACB doncs, cada vegada siguin més grans. No és l'ideal, però, bueno, així funciona, diguem, no? Així és com funciona l'esport d'elit, diguem, no? Que no tothom té els mateixos mitjans per poder competir. Dit això, es diu i es competeix, diguem, no? O sigui, el que no pots estar és, si et toca estar en un equip amb pressupost baix, estar tot el dia queixant-te o tot el dia plorant perquè tens menys diners que uns altres. Bueno, doncs s'ha de fer treballar més, ficar-li imaginació al tema, no donar-se per vençuts, saber que és difícil guanyar, però que alguna vegada s'hi pot guanyar i ja està. I no voler que la situació sigui molt diferent a la que serà, perquè segurament això no passarà mai. Molt bé. I després també una altra pregunta és si creus que l'actual sistema de competició, que aquí sí que hi ha molts entrenadors que es queixen, no? Europea i estatal, que hi ha molts partits setmanals, exprimeix més els jugadors i quines solucions s'hi podrien trobar, perquè alhora també el fet que hi hagi molts partits també implica que els equips punters segueixin competint a l'ACB, no? Perquè probablement el perill d'una solució seria que deixessin de competir, no? En l'àmbit estatal. Saps quina solució? No, ja m'agradaria tindre. No té solució. A Estats Units, a la NBA, és una competició que ho inclou tots. Els jugadors de la NBA només juguen a la NBA i després a l'estiu uns quants, una minoria, 12 o 15 com a molt, amb la selecció del seu país. Això a Europa no passa. Hi ha les competicions nacionals, que són molt importants, però també hi ha, per molts equips, les competicions internacionals que també són molt importants. No? Llavors, el calendari és el que és, després hi ha les competicions de seleccions, no? I tot plegat, que tothom vol el seu. No? L'Eurolliga vol les seves jornades i els seus mesos de competició, la federació per les seves seleccions el mateix i la Lliga ACB cadascú té els seus interessos i és molt difícil que es puguin posar d'acord. Molt difícil. Jo no veig una solució. Crec que és impossible. El que sí que és veritat és que això al final el que porta és que alguns jugadors, els millors, juguin molts partits, masses partits amb poc temps de descans i això evidentment no és positiu per ell, no és positiu per al seu físic. Però em costa, com a entrenador, no soc dirigent i no tinc tota la informació, em costa trobar o em costa dir-te quina podria ser la solució, perquè és evident que jugar menys partits a la Lliga ACB això seria molt bo per als equips que juguen l'Eurolliga, però seria dolent per als equips com el Manresa que només juguem aquesta competició i que també són professionals. Que no es juguin partits de selecció, quan no estàs a la selecció dius que no es juguin partits de la selecció, però evidentment també formen una part, són part del bàsquet i de la promoció del bàsquet i els partits de la selecció trobo que també són interessants per al món de l'esport. Per tant, crec que és complicat. Molt bé. I una altra pregunta en aquesta línia és si és com, o que ens expliquis, no? Com de complicat és a vegades mantenir el vincle amb equips, no? Potser com el Manresa, no? Que hi ha molta rotació de jugadors, no? I aleshores, no? Des de la teva visió, no? Com vius això? I si creus que no tant a nivell teu entrenador, no? Però potser social s'hauria de confiar més en la cantera i tenir més paciència amb els resultats, no? Des de les aficions, no? Per poder tenir més. On els equips a vegades. Clar. També és un tema complicat perquè un club professional, és el cas del Manresa, el nostre principal objectiu és la competició, és el guanyar partits. I els nostres aficionats, els nostres directius, si els diem que tenim 8 jugadors de l'àrea de Manresa guanyarem 1 o 2 partits en tota la temporada, el primer dia, el dia que ho dius, tothom està molt content i tothom diu sí, perfecte, i que juguin els nanos de la casa i tal, però després si no es guanya, la gent no vindrà al pavelló, la gent no voldrà ser sòcia d'un equip que no guanya mai. Llavors, i al contrari, si els diem als nostres aficionats que no tenim cap jugador de la nostra cantera, però que jugarem la final de la Lliga o que guanyarem un títol, segur que tothom diu que bons jugadors que heu fitxat, encara que siguin d'altres països.
Llavors, jo crec que amb el tema de l'equilibri, diguem, no? Tant de bo que tinguéssim jugadors que juguessin molts anys al Manresa i que siguin nostres, no? Ara tenim el Guillem Jou, el Rafa Martínez, que se'n va anar perquè econòmicament va tindre ofertes millors del València, però que ara a la recta final de la seva carrera torna a casa, diguem, i està molt bé tindre aquests jugadors, no? I ens agradaria que estiguessin temps amb nosaltres i fins i tot tindrà més, no? I per això treballem amb els nostres jugadors joves, no? Però, per l'altre costat, som un equip que viu de la competició i tenim que guanyar o tenim que intentar guanyar els màxims partits possibles, no? I creiem que amb això, quan millor siguin els jugadors, siguin d'on siguin, millor. I és el nostre objectiu, buscar aquests jugadors que els puguem pagar, que vulguin vindre a jugar amb nosaltres, encara que no siguin de la ciutat o del nostre entorn més proper. Molt bé. Ara canviem de tema i passem una miqueta a parlar del bàsquet formatiu. I és que a Catalunya tenim una excel·lent base formativa de bàsquet, no? I la prova d'això són els resultats internacionals, no? En molts àmbits d'una regió tan petita. I aleshores, volíem una mica també la teva opinió crítica tant de quins són els elements que fan que tinguem aquesta base tan bona i alhora també anar una mica més enllà, no? Què podríem reforçar o millorar del mecanisme? Sí, tens raó de que la base a Catalunya dels jugadors que surten és molt bona i jo crec que el principal motor d'això són els clubs, no? Els clubs que es dediquen a treure aquests jugadors amb molts esforç, els clubs petits, i després també el que a mi m'agrada dir com clubs mirall, no? Clubs que són capaços d'apostar per aquests jugadors, no? El cas més clar és la Penya, el Joventut de Badalona, que és un equip que inverteix moltíssims mitjans perquè surtin jugadors joves i que després es posa a jugar i tenen bastant èxit i han tret jugadors que després han anat a la NBA o que ara mateix estan jugant amb ells amb molt d'èxit, no? Nosaltres amb un nivell inferior, però a Manresa també ho intentem, i aquests equips, entre cometes, de l'elit també fan que sigui un mirall per a aquests jugadors joves que estan en clubs petits de tot arreu, diguem, no? I sobre què és el millor que es pot fer? Tot el que sigui professionalitzar aquests clubs, ajudar-los a que siguin millors clubs, farà que surtin millors jugadors. I en aquest sentit, com soc entrenador, soc una mica corporativista i parlaré d'això, diguem, no? Perquè segur que hi ha més coses que es poden millorar. Però quan més es valori la feina dels entrenadors de base, a nivell laboral, amb contractes laborals, amb salaris dignes, perquè es puguin dedicar d'una forma el més professional i amb tota la força possible, aquests clubs millors seran i millors jugadors trauran, diguem, no? Llavors, a mi, què és el que m'agradaria? Que els clubs tinguessin la capacitat i també la necessitat de que els seus entrenadors siguin bons, que estiguin preparats i que estiguin ben pagats. Molt bé, molt interessant. Aleshores, en aquesta línia, quins creus que són els valors educatius que li pot aportar el bàsquet a un infant, no? Més enllà de que acabi professional o no, no? O sigui, en aquest sentit també del bàsquet formatiu, no només per aconseguir el d'allò. Clar, sí, efectivament. És més, jo crec que amb el bàsquet formatiu no es té que pensar massa amb el bàsquet d'elit. O sigui, es té que jugar perquè t'agrada jugar i perquè et dona uns valors que són incalculables i que segurament a la gent que juga els hi marcarà per la resta de la seva vida, no? Jugar amb equip, tindre unes responsabilitats tàctiques, el companyerisme que es crea, formar part d'un equip, no? Tot això jo crec que són valors que no només el té el bàsquet, el té l'esport en general, que jo crec que són fonamentals. Jo crec que els meus fills han fet esport tot el que han pogut, encara ho fan un d'ells, i jo crec que el que els hi dona, les amistats que es creen són per tota la vida. Jo, alguns dels amics amb els que vaig començar a jugar encara mantinc la relació. I això és perquè el vincle que es crea quan jugues a bàsquet o quan fas esport amb altres persones, jo crec que és un vincle per tota la vida. Molt bé. Passem ara a l'esport femení, no? I preguntar-te si ets seguidor del bàsquet femení i, a més també, des d'un àmbit més social, no? Que aquest finançament que parlaves abans, no? Dels clubs, si creus que hi ha un infrafinançament clar en l'esport femení, sobretot tenint en compte que també, sí, segurament el bàsquet català masculí
té molt èxit, però el femení encara més, no? dins del que és el món. I aleshores, doncs això, no? Si creus que hi hauria d'haver més finançament i aquí encara més estatal, no? També és un tema complicat. Com a entrenador, donar una opinió. No sóc un gran seguidor del bàsquet femení, però sí que conec a les millors jugadores perquè a la selecció espanyola, que és on estan les millors, sí que m'agrada veure-la jugar perquè a més juguen molt bé i m'agrada com juguen. No? Llavors, clar, és un tema complicat perquè per un costat els clubs de bàsquet femení fan una tasca molt important que és molt semblant a la que fan els equips masculins, però no són capaços perquè la gent no omplen els pavellons, no tenen l'interès mediàtic que poden tindre els equips masculins, però realment fan la mateixa feina i es dediquen igual. I les jugadores i els entrenadors que es dediquen al bàsquet femení tenen el mateix èxit o més, fins i tot, que molts equips masculins. Per tant, a nivell econòmic entenc que és difícil que puguin tindre el mateix benefici, no? perquè generen menys, però per l'altre costat això és injust, perquè realment el seu esforç és el mateix i el seu treball és el mateix i no se'ls valora igual. No sé com es podria solucionar. Tu apuntes la idea de que a nivell de públic puguin tindre algun tipus de subvenció i realment no crec que sigui una cosa molt descabellada. Molt bé. I aleshores també, de fet, en la mateixa línia, perquè parlàvem abans dels èxits tant masculins com femenins, i és que l'última dècada tant la selecció espanyola de bàsquet femení com masculí ha tingut uns èxits brutals, no? Que segurament quan d'aquí 30 anys es miri aquesta dècada, doncs d'allò, no? I aleshores, hem parlat abans una miqueta del bàsquet formatiu a Catalunya, però a què creus que és degut, a diferència d'altres regions d'Europa o del món, no? Que posant-ho en valor, no? O sigui, què passa aquí que hem aconseguit això, no? Sí, jo crec que primer de tot s'ha de dir, són dues direccions. No? La primera és els clubs que formen aquests jugadors o aquestes jugadores, no? Els clubs de formació que fan una feina molt bona per desenvolupar aquests jugadors, no? Perquè els hi permet després competir al màxim nivell. I després també la feina que fa la federació amb el moment de la competició amb aquests jugadors, no? Que també ha sigut molt bona els últims anys, que fa que els jugadors estiguin contents d'anar a la selecció, de representar el seu país, i això és perquè la federació ha creat l'ambient adequat perquè aquests jugadors i aquestes jugadores estiguin a gust. No? Això és una feina important. Però jo destaco molt la feina que fan els clubs de formació per formar aquests jugadors i que arribin a l'elit amb tantes capacitats per després ser els millors jugadors del món o estar lluitant per les Olimpiades, per als campionats del món, per als campionats d'Europa, tant masculí com femení durant tants anys seguits. I quins són els elements per això que han fet que Espanya, els clubs, estiguin una mica per davant, no?, d'altres llocs d'Europa, que no? O sigui, hi ha algun element
Molt bé, doncs Molt bé. moltíssimes gràcies. Vinga, gràcies a vosaltres.